Hola, nens. Mira, grava aquest vídeo per contestar les respostes que vaig fer la setmana passada sobre la cançó del gegant del Pi. Recordeu que havíem de fitxar-nos en aquestes preguntes d'aquí. La primera pregunta era: quins instruments sonen? La segona, què se sent a l'inici i al final de l'audició? La tercera, quantes vegades sona la cançó el gegant del Pi? La quarta, sempre sona igual la melodia d'aguda. I la cinquena, en quina de les repeticions sona més aguda? Ara escoltarem la música i de moment ens fixarem només en les dues primeres. Quins instruments sonen i què se sent a l'inici, el manco a l'inici, al final ja el veurem després. Què se sent a l'inici de l'audició i quins instruments sonen? Anem allà, esteu preparats? Faré això més gros i posaré el play i ho escoltarem. Això, sabeu què és? Sabeu què se sent? I això? Sabeu quin instrument és? Ara vos ho dic jo, no passeu pena. Els instruments que sonen són el flabiol i el tamborí. I al principi de la cançó, ho heu encertat, se senten nins i nines. Podria ser que hi fossin en les partides d'escola, o podria ser que hi fossin a unes festes populars i que hi fossin pel mig del carrer. A mi me sona com si fóssim a una escola, però bé, tant podria ser una cosa com una altra. Ja tenim les dues primeres, bueno, una pregunta i mitja contestada. Sona el flabiol i el tamborí i se senten nins i nines. Ara anem a veure, mirem, quantes vegades se sent la cançó El gegant del Pi. La tornaré a posar des del principi i conforme surtin la podem anar cantant i jo anirem contant. Preparats? Aviam. Els nins i les nines. I ara són els tamborins i el fiol. Una vegada. Ara balla, ara balla el gegant del Pi. Ara balla pel camí el gegant de la ciutat. Ara balla, ara balla el gegant de la ciutat. Ara balla pel camí. Dues vegades. Ara balla, ara balla el gegant del Pi. Ara balla pel camí el gegant de la ciutat. Ara balla, ara balla de la ciutat, ara balla pel terrat. Tres vegades. Ara balla el gegant del Pi, ara balla pel camí, el gegant de la ciutat. Ara balla el gegant de la ciutat, ara balla pel terrat. Quatre vegades. Ara balla, ara balla el gegant del Pi, ara balla pel camí, gegant de la ciutat. Ara balla, el gegant de la ciutat. Ara balla pel terrat. Mira, i què se sent al final? Ara mos fitxarem. Clar que sí. Torna, mira, els nins i les nines se senten al final. Ah, ja tenim més preguntes contestades. Ja tenim la primera, quins instruments sonen? El flabiol i el tamborí. La segona, què se sent a l'inici i al final de l'audició? Nins i nines. Jugant, sembla. Quantes vegades sona la cançó El gegant del Pi? Quatre han quedat, no és vera? Quatre vegades. Ara anem a contestar la número 5. Sona sempre igual d'aguda la melodia. Anem a veure, miam. Anem a escoltar-la i miam si la podem... I quina de les repeticions sona més aguda? Miam, si sona igual... Ah, ara veurem. La tornaré a posar grossa i posam. Els nins i les nines una altra vegada. Flabiol i tamborí. Pi, primera vegada. Ara balla el gegant del Pi, ara balla pel camí el gegant de la ciutat. Ara balla el gegant de la ciutat. Ara balla pel terrat. Segona vegada. Ara balla el gegant del
ara vaya pel camí, el gegant de la ciutat. Ara vaya, el gegant de la ciutat. Ara vaya pel terrat, el gegant. Ui, aquí sona diferent, que sí, tres vegades. Sona diferent. Gegant del pi, ara vaya pel camí, el gegant de la ciutat. Ara vaya, el gegant de la ciutat. Ara vaya pel terrat, el gegant del pi. Quatre vegades. I ara sona igual que abans. Ara vaya pel camí, el gegant de la ciutat. Ara vaya, el gegant de la ciutat. Ara vaya pel terrat. I els nins i les nines una altra vegada. Ja tenim idoi? La quarta pregunta contestada. Sona sempre igual d'aguda la melodia? No, hi ha hagut una vegada que m'ha hagut de cantar més agut. Us heu fixat quina era? Quina era? És clar que sí. Era la tercera vegada. Miam, anem a escoltar una altra vegada tota i contestarem les 5 preguntes. Vas, darrer pic que l'escoltam. Nins i nines, tambor i fabiol. Un pic. Del pi, ara vaya, ara vaya, el gegant del pi, ara vaya pel camí, el gegant de la ciutat, ara vaya, el gegant de la ciutat, ara vaya pel terrat. Segona vegada sona ben igual. Ara vaya, el gegant del pi, ara vaya pel camí, el gegant de la ciutat, ara vaya, el gegant de la ciutat, ara vaya pel terrat. Ui, tercera vegada sona més aguda. Ara vaya, el gegant del pi, ara vaya pel camí, el gegant de la ciutat, ara vaya, el gegant de la ciutat, ara vaya pel terrat. I la quarta vegada torna un poc més greu. Ara vaya, el gegant del pi, ara vaya pel camí, el gegant de la ciutat, ara vaya, el gegant de la ciutat, ara vaya pel terrat. I el nins i nines un altre pic? Bé, ara ja tenim les 5 preguntes contestades. Les havíeu sabut? Bueno, i si no, ara les sabeu, no passeu pena. Un besito. Adéu, fins una altra.